Des del capdamunt del darrer cim, gràcies per la teva passió per la vida. Gràcies per la teva donació per les persones i la teva empenta pels escoltes i les guies. Fixa't, has dedicat més de mitja vida al món de l'escoltisme, amb convicció que el temps que dedicaves a infants i joves no era en va. Vas engegar aquí mateix l'agrupament Escolta Calmet. Durant molts anys, més de 10 va ser conciliari de la demarcació de Lleida, Solsona i Urgell. I quan va ser a Bellpuig vas tornar a arrencar l'agrupament Escolta i Guia Ramon Folc. Eres ben tossut. Sempre has cregut en nosaltres. Insisties en provar-ho, en recomençar malgrat els entrebancs. Ens acceptaves tal com som. No et calien misses per treballar l'espiritualitat i preferies ser humà i proper que institucional i tibat. Al cap i a la fi, era millor xiular davant les dificultats i continuar endavant, rascant els temes i debats que han estat endèmicament candents en el nostre moviment. Gràcies pel teu esforç. Gràcies perquè en molts moments de boira la teva llum ens ha entusiasmat a avançar. Gràcies per tants moments compartits. Quantes cançons, jocs, dinàmiques, reunions, campaments, petjades. Des del capdamunt del cim, prega perquè seguim la ruta. Prega pel nostre escoltisme, malgrat les limitacions i tantes incomprensions. I has donat la vida i ha valgut la pena. Val la pena. Seguirem fent camí amb la motxilla més plena per la teva herència. Sempre